Hola, bon dia. Estem ací en la Serra Tella de Castalla, que tots coneixem, i on s'ha cometut la prospecció d'un pau per aforament d'aigua per consum en el nostre poble. Este és un projecte de la Diputació d'Alacant a la que agraïm els esforços i la dedicació que ha tingut i que vam a començar ja des de fa aproximadament 3 anys a reivindicar la necessitat de consum d'aigua al nostre poble i que d'alguna manera hauríem de previndre l'esgotament d'altres manantials que tenim. Producte de tot això ha concluït en l'aforament d'aigua. És un pau que pareix ser que està pegat en un aqüífer molt important perquè inicialment el projecte de Diputació contemplava un aforament de 150.000 metres cúbics anuals, que aproximadament és el dèficit hídric que tenim en el nostre poble, és a dir, la diferència entre el que es recarreguen els aqüífers i el que traiem. Bueno, doncs tenim un dèficit perquè traiem més de la que es reposa. Lamentablement sabem per què és, no plau i és un temps molt secs i per això no recarrega l'aqüífer com toca. Com dia, este aforament que Diputació preveia que eren de 150.000 metres cúbics anuals, pareix ser que la quantitat d'aigua que ix és molt més de la que en principi es preveia, el qual és bo. I ara l'empresa de sondejos està perforant fins a una profunditat aproximadament de 400 metres en la finalitat de garantir que en el moment que sigui utilitzat aquest aqüífer no s'esgote el manantial perquè el nivell freàtic de les aigües baixa i per tant tenen que perforar fins a aquesta profunditat. Inicialment a 80 metres ja va eixir la primera quantitat d'aigua i estan seguint perforant fins a 400. L'espumant que vostès veuen és una espuma biodegradable que no és contaminant i la tenen que posar, la posen els perforadors per ajudar a extraure els residus de la perforació. Este pau s'ubica en un aqüífer que té Diputació catalogat que es diu l'aqüífer de la Conejera i és un aqüífer molt gran que té una extensió grandíssima i la següent fase del que ens toca fer és habilitar, a més de sellar el pau, hi haurà que fer un depòsit per almacenar l'aigua que s'extrau i aquest depòsit possiblement estarà ubicat prop d'ací, d'on ens encontrem, perquè per efecte de gravetat siga i es faci aplegar a la red de distribució d'aigua potable del nostre poble. Estem d'enhorabona, agraïm a la Diputació el seu esforç i el seu interès i comunicar-los que de moment estem intentant donar solució als problemes d'abastiment d'aigua que el poble poguera tenir. Moltíssimes gràcies.